Bé, el motiu del vídeo és que fa l'hora de 50 anys amb el meu amic de joventut i el meu amic de tota la vida, el Baule, cantautor, l'home més prolífic amb cançons i homenatges a Bob Dylan, vam crear un grup que es deia Fum de Tabac. Fum de Tabac només era que l'expressió de dos joves, no adolescents, però amb uns anys que pràcticament quasi ho érem, de cantar, de deixar-nos els cabells llargs, de creure que podien canviar el món, etc. Suposo que com tants i tants de la meva generació. I nosaltres ens pensàvem que podíem canviar el món, com ha dit molt bé l'Ernest, i al final el món ens canvia a nosaltres, perquè la vida és inexorable i nosaltres anem creixent i també anem envellint i anem madurant i canviant també. Vaig conèixer l'Ernest un bon dia i també hi ha un abans i un després d'això. Jo havia trepitjat ràdios, Ràdio Barcelona, Ràdio Joventut, i anava amb la guitarra a l'esquena i tocant on podia. Conec l'Ernest, el Gesco, tots aquells amics entranyables, la Montse, la Rosa. I em van presentar la que és la meva dona, ja portem tota una vida, la Merche. Però sí que és cert que alguna cosa positiva vàrem tenir, que va ser que no ens vam deixar arrastrar per la grisor ni del sistema ni de la societat, i a la nostra manera intentàvem que les coses fossin diferents, millors, érem potser més idealistes, més romàntics, i va ser una etapa molt maca, de la qual sempre m'he sentit orgullós i sobretot orgullós de tenir l'amistat que he tingut sempre amb el meu amic Josep Maria. Per mi sempre serà el Josep Maria, però artísticament és en Baule. I va ser una aventura increïble amb l'Ernest. Vam muntar Fum de Tabac, vam tocar a molts festivalillos de folk que s'organitzaven en aquella època. No cobraves apenas res, o molt poc, o res, però tocaves, experimentaves, estàvem aprenent constantment i sobretot estàvem vivint unes experiències noves, de novetat, d'extrapolar alguna de dintre i que allò corria, era una sàvia nova que corria per les venes i de fet no s'ha aturat mai, jo l'he portat sempre impresa, aquesta necessitat d'estar renovant, cantant, fent alguna cosa. I l'Ernest va ser com un pilar amb el Fum de Tabac nostre, era un pilar. Era la guitarra aquella rítmica que feia aquells acords de blues, mig jazzístics, que es feien el contrapès al que jo aportava i teníem un repertori limitat d'unes quantes cançons. Vam rodar fins a la Cova del Drac, vam fer diverses coses, fins que ell va fer el servei i allò va eclosionar. Jo vaig seguir amb altres activitats musicals, però allò és un punt i a part. Bé, dit tot això, el confinament ha sigut una avalanxa de reptes, no? La foto, l'escrit, el poema, en fi, les cadenes. Jo m'he plantejat una molt complicada, que és intentar fer un tema amb el Baule. Per mi, d'una de les cançons que, per nosaltres com Fum de Tabac va ser emblemàtica, però per mi ha sigut una de les cançons més maques que ha fet en Josep Maria, no? Que era l'adeu de l'amic etern, no? Una conversa que té ella amb un amic seu, no? I que realment han passat 50 anys i segueix sent una cançó que quan penso en ella i l'escolto em posa la pell de gallina. Així que el meu repte serà
fer la meva petita aportació a la guitarra. La veu no sé si ni siquiera sóc capaç d'arribar perquè l'edat no perdona, però sigui el que sigui, encara que fem una performance, farem reviure aquella il·lusió d'aquells dos joves de cabells llargs que cantaven l'adeu de l'amic etern a la cova del drac. L'amistat de l'Ernest i jo és com un nexe especial, un nexe indestructible, perquè hi ha edats que acrisolen les coses de tal manera que no hi ha res que ho pugui trencar. És allò, simplement no hi ha explicació, dius, és allò, ja està. Així que una abraçada, espero que la propera entrega d'aquest vídeo sigui un màster amb en Baule i sobretot, si tenim la sort de fer-ho, escolteu la lletra perquè és una lletra maca i que reflexa uns valors que avui en dia, com molts altres, i en dies de manca de llibertat i de justícia, parlar d'amistat i parlar de la vida és molt maco. Jo tinc un molt bon record d'aquella època, així que, nanos, espero aviat oferir-vos en fum de tabac l'adeu de l'amic etern. Us deixem amb l'adeu de l'amic etern.